La idea de crear Parlem apareix durant la manifestació de l'11 de setembre de 2012, en la qual Ernest Pérez Mas, president i director general de Parlem, va percebre que hi havia un fenomen social creixent. Setmanes més tard, quan assistia a la Fira sobre Telefonia a Madrid, va constatar que, d'una quarantena d'operadors presents a la fira, cap d'ells era català. Torna de Madrid amb la idea de crear una teleoperadora catalana i al juliol del 2014 neix Parlem, amb la idea que fos pròxima al client, moderna i catalana. A finals de l'any 2019, la companyia fa una ampliació de capital de 2 milions d'euros i després d'aquesta ampliació, els tres principals accionistes de la companyia són Ernest Pérez Mas, Ona Capital, societat de capital risc vinculada al grup Bonpreu, i la gestora de capital risc InvestReady. La companyia ha duplicat la seva facturació 5 anys consecutius i el 2020 el Financial Times la situa en la posició 200 de les empreses europees que creixen més ràpidament i també com la primera de l'estat espanyol del sector de les telecomunicacions. El 2021, Parlem surt a borsa i es consolida com la gran operadora de telecomunicacions de proximitat del país.